Buen deportista, mejor persona és un llibre escrit pensant en els pares i mares d'esportistes. Al meu entendre, el món de l'esport necessita una part molt més important de formació en valors, de formació en actituds, de formació en una sèrie d'aspectes que són indispensables per poder aconseguir que l'esport realment sigui educatiu. En els darrers anys hem sentit a parlar que l'educació integral dels nens passa perquè, a part de l'educació intel·lectual, també tinguin una educació esportiva i una educació motriu que sigui prou adequada. Buen deportista, mejor persona permet als pares conèixer una mica millor tot el que és els aspectes formatius, educatius, pedagògics de l'esport. Tanmateix, és un llibre també pensat per educadors i per entrenadors que amb el seu dia a dia, ja sigui a l'escola, ja sigui al club, desitgin fer una feina més profunda i més incisiva en quant a la seva educació en valors com a persones i també pensant en el desenvolupament dels nens i nenes que tenen treballant amb ells. Tanmateix, us voldria també dir que és molt important també que siguem crítics amb l'esport que veiem a la televisió i el llibre també serveix com una guia per a periodistes, per a gent aficionada a l'esport que vulgui també fer una segona o una tercera lectura del que veiem als camps de futbol, als camps de bàsquet, a la televisió en general. Moltes gràcies per haver-me escoltat.